hay que recoser las heridas. Es verdad, esta es una sociedad herida y hay que sanarla. Pero antes de cerrar las heridas hay que desinfectarlas. Si las coses sin desinfectarlas se pudren. Hay que sanar el cuerpo social, para eso hay que pasar bien el desinfectante. Això no pot ser, aquest és un país malalt. No és que sigueu dolents, és que sou el mal, en majúscula. Tenim que tindre respecte per l'adversari. Tenim que tindre respecte pel que no pensa igual que nosaltres. I mossèn Junqueras, des de la presó... És una actitud irresponsable e imperdonable. E il·legal. Miquel, seràs president de la Generalitat de Catalunya. Ho tindràs difícil, però ho seràs. Estos resultados no son los que perseguíamos.